Gràcies, senyor president. Senyories, anem a votar que no a aquesta esmena de la totalitat, però clar, jo pensava que anàvem avui a parlar del projecte de llei de mesures fiscals i no m'ha quedat molt clar aquesta manipulació que la senyora Ortiz ha fet així avui. Parla de línies pressupostàries. El debat pressupostari, senyora Ortiz, no sé si estava vostè atenta ahir, va ser ahir, i el de les esmenes parcials serà en posterioritat. Unes esmenes d'un grup parlamentari concret se debatiran en comissió i després en el Parlament. I, per tant, això no és el fruit del debat d'avui. Si ens centrem a parlar concretament del debat que avui ens aboca a estar reunits en aquestes Corts Valencianes, és el debat de la llei d'acompanyament, de la llei de mesures fiscals, administratives i d'organització. Una llei que canvia completament la utilització que s'ha fet durant anys i anys i anys d'aquesta mateixa llei. Ho ha dit el senyor conseller, és la primera vegada que s'alaba una llei que s'emmarca precisament per a l'objectiu en la que està concebuda. És una llei que parla de mesures fiscals, administratives i d'organització. Vostès durant anys han estat plantejant modificacions legislatives en la llei d'acompanyament molt majors que fins i tot les que venien a regular mesures fiscals, administratives i d'organització. Per tant, un gir radical en el concepte que ens aboca a aquest debat. Però a més, precisament, les mesures que avui venen escrites en aquest projecte de llei fomenten major justícia en quant a les mesures fiscals plantejades, major règim de rescat social en les mesures socials que se plantegen a les persones i col·lectius més desfavorits, major protecció en els àmbits de les polítiques ambientals. I vostè, davant d'això, passa de puntetes i ens ve aquí a fer un refrito de qüestions que res tenen que veure en el debat. Perquè, clar, dir el Partit Popular que una de les motivacions d'esta esmena a la totalitat és que van a perjudicar a la creació d'ocupació perquè van a incidir en les rentes baixes, quan el càlcul estimat de l'impost de patrimoni que avui anem a debatre en aquest projecte de llei és per a 1.800 valencians i valencianes, de 5 milions de valencians i valencianes, el govern planteja que 1.800 persones en rendes altes siguin que facin una contribució major. I, en canvi, el Partit Popular desposseïa de sentit la política fiscal a les rendes altes. És per a vostès, 1.800 valencians i valencianes, el conjunt de les rendes baixes i mitjanes? Eixa és la justificació que motiva el Partit Popular? No. El que li pesa és que nosaltres posem atur a una dinàmica de desposseir la política fiscal per afavorir a les rendes altes i, en canvi, convertim una llei de mesures fiscals per a protegir a aquells col·lectius més desfavorits. Les mesures socials, vostè, això com que no és responsabilitat del govern anterior. Jo no sé si vostè s'ha llegit l'informe del Consell Jurídic Consultiu. L'informe del Consell Jurídic Consultiu és claríssim, meridianament clar. El copagament en farmàcia i en ortoprotèsica és culpa d'un real decret, Real Decret Llei 16/2012, que és qui ens impossibilita a aquest govern que ha intentat en la llei d'acompanyament llevar aquest copagament, és el que ens impossibilita avui tindre aquest debat inclòs en aquesta llei i ha tingut que eixir el govern valencià en una mesura alternativa que han aplaudit els col·lectius i usuaris afectats i és en tres línies pressupostàries per a que se convertisca en una realitat. I clar, l'exercici de cinisme és completament increïble. El Partit Popular ve així i fa responsable dels copagaments a este govern. A este govern, un govern que habilita línies pressupostàries per a que no se tinguin que pagar els productes ortoprotèsics als usuaris, a les persones amb discapacitat. Un govern que planteja eliminar completament el copagament que vostès, sense que els obligara ningú, van introduir en els centres de dia o en els tallers ocupacionals. Precisament un copagament que desposseïa d'autonomia personal, perquè la llei de dependència és d'autonomia personal i aquest govern ha situat en l'ordre de prioritats afavorir polítiques d'autonomia personal. No ho amaguen en altra cosa, van ser vostès, per iniciativa pròpia,
qui van fer polítiques que danyaven l'autonomia personal de milers i milers de dependents i persones en situació de vulnerabilitat en el nostre territori. I clar que sí, les residències dintre d'esta política que va afavorir l'autonomia personal han de ser un últim recurs. Vostès feren una cosa molt perversa, i tots sabem per a què era. Una, perquè els col·lectius amb discapacitats els importaven ben poc, guanyant i guanyant i guanyant sentències contra decisions seues, i vostès mai van voler retrotrair les seues decisions i condenaven els dependents a tindre que anar als tribunals per a salvaguardar els seus drets davant d'un govern insensible i inhumà. Però és que, a més, tot això responia a la insensibilitat que caracteritzava el govern del Partit Popular i a una altra cosa, que alguns se frotaven les mans. I és que, efectivament, vostès abocaven a la gent que fa ús dels centres de dia i dels tallers ocupacionals a tindre que intentar acudir als centres residencials perquè no trobaven una altra escapatòria davant de la seva situació de vulnerabilitat i de dependència. Per a què? Pues per a plenar les residències que el senyor Cotino se va dedicar a unflar-se les butxaques i a unflar els amiguets Ortizes i companyies. Això era el que se dedicaven a fer vostès. I la raó del copagament és eixa, no és altra. I el que ha fet el govern és revertir aquesta situació inhumana i injusta. També parlen desapercebut, passen desapercebut de les polítiques mediambientals. I clar, aquí, el curiós és que la senyora Bonig no li hagi fet l'argumentari a la senyora Ortiz. Perquè, clar, aquesta exconsellera destructora del medi ambient va fer tres mesures. Ella soleta. Ella soleta. Tres mesures. Tres. Que li ha de fer molt de mal que este govern, el primer que hagi fet és a vostè llevar-li la cara de lo que va fer de desprotegir el nostre medi ambient. Una. Les àrees d'amortització d'impacte dels parcs naturals. Se recuperen aquestes àrees a l'eliminar la modificació que vostès soletes van fer per a suggerir dintre de la manera genèrica dels ports la desprotecció d'aquestes àrees d'amortització d'impacte dels parcs naturals. Quina motivació hi havia, senyora Bonig? Ara se la conta a la senyora Ortiz i luego ells i me la conta a mi, perquè no mos hem enterat. A vostès això, que avui hi hagin àrees d'amortització d'impacte dels parcs naturals, sembla que no els importa. La requalificació dels terrenys incendiats. Això que, de fet, ha sigut pioner i que el senyor Rajoy, en aquest cas, s'ha sumat a el que va fer la senyora Bonig. Menys mal que tenim un govern que, efectivament, retira la possibilitat de requalificar els terrenys incendiats, que obria la porta a la desprotecció dels nostres mons mitjançant usos indeguts. I aquí, si parlem de terres mítiques i companyia, segur que algú sap per on anava el Partit Popular. O, per exemple, el que se recupere la figura de directors de parcs naturals. Una sentència els va dir a vostès que no podien utilitzar la figura de directors de parcs naturals per a l'enxufisme que van voler generalitzar en l'administració pública. Una sentència, i no ho van fer. Se van inventar això de dinamitzadors mediambientals. Doncs bé, s'acaba l'època de l'enxufisme. I resulta curiós, no, és que resulta curiós, sí, que vinga el Partit Popular a parlar, efectivament, d'un augment de l'1% en els càrrecs. Me pareix increïble. No, tranquils, si jo vaig a parlar d'aquest tema, vaig a parlar-lo. Me pareix curiós que vostès plantegen això com la motivació gran de tombar una llei d'acompanyament quan vostès sols en Balmor, en Marsa, Cooperació i Gürtel van robar mil vegades més, més de 80 milions d'euros robats i saquejats gràcies al Partit Popular. Sí, senyor, me pareix curiós que vostès vinguen així a dar lliçons d'aquestes coses. Miren, nosaltres tenim molt clar que ha d'eixir endavant aquesta llei de mesures fiscals, que per cert és una tramitació que té la pràctica, el debat de les esmenes que podran millorar el text, perquè tots i cadascun dels grups parlamentaris que estem així representats hem presentat esmenes. I per què ens anem a desposseir de la nostra capacitat de millorar un text legislatiu? No, tranquils,
que debatrem sobre les esmenes parcials. Però avui diguem sí, sí a eliminar el copagament de centres d'atenció diurna i tallers ocupacional. Sí, sí a millorar l'atenció en residències de les persones més vulnerables, dels majors i de les persones amb dependència. Sí, a millorar les prestacions econòmiques en matèria de dependència per als cuidadors no professionals. Sí, per a l'ampliació de beneficis fiscals a les famílies monoparentals de categoria especial. Vostès, que el concepte de família és únic exclusivament de la família que defensa el Partit Popular i s'han oblidat sempre de les famílies monoparentals i també d'aquelles d'acollida que avui, en aquesta llei d'acompanyament, protegim la prestació que se li ha donat per part de l'administració a les famílies acollidores i no estan subjectes a línies pressupostàries que tenen un límit. Sí, ampliar els beneficis fiscals a les víctimes d'actes de violència cap a les dones. Sí, a protegir el nostre medi ambient. Sí, a obrir la porta a un debat seriós i rigorós per a fer una política fiscal progressiva i justa que benefici a les rentes baixes i mitjanes i que faci a les rentes altes contribuir d'una manera solidària en l'estat de benestar. Sí, sí, a totes i cadascuna de les mesures que venen en aquesta llei de mesures fiscals. I sobretot, miren, acabo dient-los una cosa. Efectivament, aquesta llei que avui presentem acompanya els pressupostos. Cada una de les mesures que avui estan al costat de les persones més vulnerables, cada un dels beneficis fiscals que venen a incidir a les persones que necessiten tindre del costat a l'administració i no aquesta administració que els assotava i els retallava, totes i cadascuna de les mesures van acompanyant també a uns pressupostos, els pressupostos del canvi, els pressupostos del pacte del botànic, els pressupostos que la societat en maig d'aquest any van dir que necessitaven per a rescatar persones i per a sentir-se dignament representats pel seu govern, no com el que tenien anteriorment. Gràcies.